I avui també vos mostrarem uns gegants de 5 metres que ballen amb les ones. Són les escultures de l'artenenc Miguel Sarasate. Les han tret del seu taller per exposar-les al passeig marítim de Cala Rajada, convertint-se durant els propers 6 mesos una sala d'exposicions única. Segur que enguany formaran part de les fotografies de milers de visitants. El passeig marítim de Cala Rajada s'ha convertit una vegada més en un gran espai expositiu. Ballant amb les ones és el títol de la mostra de grans escultures de l'artista artenenc Miguel Sarasate i que fins al novembre es podran veure col·locades damunt de les roques arran de mar. I de fons, la immensa mà. Així és com llueixen les 33 escultures de Miguel Sarasate. Les característiques obres de l'artista han estat rescatades del cementiri del seu taller, com diu ell, per poder ser compartides a un lloc tan especial com és per l'artista Cala Rajada. A mí me hacía mucha ilusión verlas aquí porque las he visto en todo tipo de escenarios, pero nunca con una oportunidad de verlas con la naturaleza de esta manera. Ballant en les ones és el títol d'aquesta mostra en què les figures, treballades amb ferro i alumini, es mimetitzen amb l'entorn i canvien el seu ball en funció de l'estat d'ànim de la mà. És que depèn de com està el dia, depèn de com vingui el mar, depèn de si és per la mañana, de si és per la tarda, bailen d'una manera o bailen d'altra. Destaquen aquestes dues escultures de 5 metres d'alçada i una tona de pes, que representen l'esposa i la filla de l'escultor, l'homenatge particular que ha volgut fer a les seves muses. Porque al fin y al cabo ellas son las verdaderas artistas, porque son las que me aguantan a mí y me sufren. I trobam a les peces la característica espiral de les seves obres i que tan simbòlica és per l'artista. Para mí la espiral es como la mente humana, que para mí representa el principio del fin y el fin del principio, ¿no? La mostra estarà exposada damunt les roques del passeig marítim de Cala Rajada fins dia 1 de novembre. I fins aquí, l'Illes i Pobles d'avui dimarts. Nosaltres hi tornarem demà, passats uns 5 minuts de la 1 del migdia. Fins demà.